Aquest mes s'han complert 10 anys des que es va estrenar aquí Minority Report, la pel·lícula de Steven Spielberg que ens presentava el futur com un lloc en què els ordinadors es controlaven d'aquesta manera tan espectacular. Double homicide, one male, one female, killer's male, Doncs bé, una dècada després el futur ja és una mica més a prop gràcies a un equip de Barcelona que ha inventat una taula amb la qual, per exemple, podem fer la comanda fàcilment en un restaurant. Ells són Digue-li X i la Gina els ha visitat. Us imagineu una tauleta tàctil o un telèfon intel·ligent de la mida de la taula del menjador de casa vostra? Doncs aquest és el producte que han dissenyat uns catalans aquí, a Barcelona. Qui sou a Digue-li X? Digue-li X som una empresa de menys de 10 persones, normalment som uns 9 o 8, que fem enginyeria, fem tecnologia des de Barcelona i que el nostre producte estrella és la X-Table. La interactivitat està per compartir, no? I se'ns quedava petit tot el que veiem al mercat, no? Els mòbils, les tabletes, i llavors el que vam dir és, bueno, anem a fer un gran format. Per què serveix tenir una taula tan gran, tàctil? Treballar en un gran format com aquest, multitouch i col·laboratiu, el que ens dona és que podem treballar en qualsevol entorn. Això vol dir que podem tenir-ho a hotels, restaurants, des d'aquí podries fer les comandes a cambrer. Quines mides i quins tipus de taules teniu? El més petit és la XS, que és 42 polzades, tenim la Vent i per últim tenim la Wings com la top de gamma, no? Té les potes que es poden il·luminar amb LEDs i a més en un moment donat la pots posar aixecada amb uns hidràulics que tenim que la pots posar en modo presentació. Jo aquest matí he anat a provar la taula i mira què he fet. Doncs, com veus, he anat a esmorzar i tinc un cafè a sobre del vidre i no hi passa res, tot i que està calent, tot i que la ceràmica contra el vidre... Les X-Tables estan preparades per això i l'ús que tu li has donat és el que demostra que realment la X-Table la pots arribar a tenir a casa teva, per què no? Els jocs també els feu vosaltres? Sí, nosaltres també programem el software per X-Table. D'aquesta manera controlem, explotem molt bé les capacitats del multitouch. Quins jocs teniu? Doncs mira, aquí tenim alguns exemples. Es pot dir que la X-Table és un producte nostrat, 100% català? Totalment, ho podem ben dir perquè hem fet el disseny industrial aquí a Digue-li X, a Barcelona. Estem fent la fabricació amb dos tallers que tenim, una a Viladecans i una altra a Sant Adrià, en funció del material en què estem treballant i tota la integració està feta a Barcelona. I el nom de Digue-li X m'han dit que té una història molt curiosa al darrere. Estàvem acostumats a fer projectes des de zero molt diferents, que cada vegada la gent et plantejava una cosa i era totalment partir des de zero i dèiem sempre, bueno, Digue-li X, que ja li posarem nom, això com es farà, no? Doncs quan vam crear l'empresa vam dir, doncs mira, deixa-li el Digue-li X. I si jo col·loco el mòbil, a veure?